Vaig tard. Vaig molt tard, en sóc molt conscient, perquè avui us vinc a recomanar una sèrie estrenada l'any 2021. Us en recordeu? Aquella època que estàvem en pandèmia, no podíem sortir de casa i que ara sembla que han passat 20 anys. Doncs bé, jo us vinc a recomanar avui una sèrie que es va estrenar en aquella època. Concretament una sèrie que es diu Cortar por la línea de puntos. Sèrie d'animació italiana, creada per l'artista i el dibuixant de còmics Zero Calcare, i que bé, havia sentit a parlar molt d'ella, la tenia a la llista, aquella típica llista que tenim tots de sèries i pel·lis pendents, però bé, sempre quedava endarrere davant d'alguna novetat, fins que he dit, va, l'has de veure, la vull veure, i us haig de dir que m'ha agradat moltíssim, i crec que aquest vídeo ho reflexarà bàsicament perquè us la vull recomanar a tots aquells que encara la tingueu a la llista de pendents o que no la coneixeu de res i que s'està quedant enrere, doncs mireu-la, perquè realment us pot agradar molt, a mi ho ha fet, i si sou més o menys d'aquesta generació de finals dels 70, principis dels 80, crec, sincerament, que hi ha moltes oportunitats de que us sentiu molt representats, si bé no amb tot, amb molta de la cosa que explica la sèrie. A mi, com a mínim, m'ha passat. És una sèrie que m'ha tocat, et fa reflexionar, et fa riure, et fa plorar, et fa plantejar-te moltes coses. Es nota moltíssim que el personatge principal, el d'en Zero en aquest cas, està basat en l'autor directament, igual que passa amb els seus còmics, i que fica molt de la seva pròpia història, fica molt d'aquesta mentalitat de la generació que se'ns va prometre tot i al final potser no hem aconseguit tot. Semblava que tot havia de ser un camí de roses i les coses costen una miqueta més del que realment semblava. Parla molt dels somnis perduts, els somnis trencats a mesura que et vas fent gran, però també parla de la teva pròpia responsabilitat a l'hora d'assumir aquests somnis. Vull dir, és allò de que no tot ve donat, no tot ve regalat i que si vols aconseguir alguna cosa realment tu has de treballar, has de posar-hi de la teva banda, i crec que això queda molt i molt reflexat en aquesta sèrie amb les situacions que van passant. Són només 6 capítols de 15 i 20 minuts i malgrat això és que et deixen pensant, sobretot al tram final de la sèrie, perquè quan comenceu te la pots prendre així com una mica de sèrie humorística, val? Cínica, humor negre, àcida, reivindicativa, com en vulguis dir, però al cap i al fi un entreteniment, per passar una estona, riure i poqueta cosa més. Però en canvi, a mesura que va evolucionant la sèrie, veus que sota d'aquesta capa d'humor hi ha molt més, i aquest molt més és una reivindicació d'una generació, la manera de pensar, la manera d'afrontar les coses. Estic globalitzant, estic generalitzant, però bé, jo, com en aquest cas, m'hi he vist molt reflexat, o amb algunes coses m'hi he sentit molt representat. Crec que hi ha molta gent que també us pot passar això. Segurament per una generació una mica més jove li pot agradar un altre tipus de cosa, la mala llet que gasta i així, però crec que el missatge de fons que t'explica la sèrie, crec que realment va molt, molt dirigit, que de fet és la mateixa generació, ella és del 83, si no m'equivoco, ara ho estic dient de memòria, però va molt, molt, molt dirigit en aquesta generació que, bé, volia aconseguir uns somnis i potser, per al motiu que sigui, propi, aliè o com sigui, no els va poder aconseguir. I també aquesta mentalitat que tenim, que aquí es veu reflexada amb la presència d'un armadillo imaginari, que és la consciència del protagonista, que ens va posant en contradicció tot el que anem fent, va posant en dubte tot el que anem pensant o les intencions que tenim, i crec que això està molt ben representat també, i com he dit al principi, amb un to d'humor àcid, humor negre, que agradarà molt a la gent que sigueu fans, com és el meu cas, d'aquest tipus d'humor. Per cert, he buscat la traducció d'armadillo, que és una cosa que em sonava molt malament en català, i es veu que es pot dir armadillo igualment. No sé si s'ha de pronunciar armadillo, però la paraula és la mateixa, per tant, a mi em sona malament, però és així. Però bé, tornem a la sèrie, que m'he anat una miqueta per les branques. Us la recomano molt, us dic. Jo he tardat 4 anys a veure-la, 5 gairebé, i ara em penedeixo de no haver-la vist abans. Per tant, si la teniu a la llista, mireu-la, té coses molt bones. És una sèrie que els primers capítols, com us he dit, semblen més intrascendents, més, bé, un divertiment i poqueta cosa més, però va agafant volum, va agafant profunditat a mesura que passen. Els 2 últims capítols, a més,
tot es destapa i cauen com una llosa a sobre del protagonista i de retruc a sobre de l'espectador. Jo ja us dic que l'últim capítol a mi m'ha posat molt trist, vull dir, és d'aquells que et toca dintre i et pot deixar una mica de marca. M'ha agradat molt. Una cosa que, a més, és que hi ha petits detalls que fan que la sèrie encara guanyi una mica més de volada. Els primers capítols els estem veient tots des del punt de vista del personatge principal. I una manera de fer-ho és que les veus dels protagonistes secundaris estan totes fetes per la veu del protagonista principal, modificant-les, que al cap i a la fi és com pensem tots. Nosaltres pensem les coses amb la nostra pròpia veu i si algú diu alguna cosa de les aquestes que ens pensem o recordem com es va dir en el seu moment, normalment ho fem des de la nostra pròpia veu, des del nostre punt de vista. I això és una cosa que s'explota molt a la sèrie. No només amb el desenllaç, diguéssim, és a dir, al personatge li passen certes coses que creu que bé, és el destí, és la vida, és les circumstàncies que no l'han deixat fer el que ell volia o l'objectiu que ell volia a la vida, i després t'adones que no, que hi ha una part de les circumstàncies, evidentment, però hi ha una part molt important que és la teva pròpia responsabilitat en tot allò que t'ha passat. Això passa a la vida, passa a la sèrie i realment doncs, és molt i molt, no sé si dir-ne inspirador o que et fa reflexionar sobre. És una sèrie que m'ha fet realment pensar moltíssim. M'ha agradat molt, m'ha fet reflexionar moltíssim sobre les coses de la vida en general i les il·lusions, frustracions que arribem a tenir. Ja ho sé, m'estic posant molt profund, ho sé. I la sèrie no deixa de ser una sèrie de dibuixos animats molt divertida, molt entretinguda, molt reflexiva, molt reivindicativa, crec també, i en alguns punts molt dramàtica. Però bé, m'ha agradat. Us heu de que us digui, si una cosa m'agrada, sabeu que us la recomano molt. Hi ha una segona temporada que he començat a veure, m'està semblant una miqueta diferent de la primera, no em desagrada, però bé, encara no l'he pogut veure sencera, per tant no us puc dir ben bé si és un sí com la primera o és una miqueta menys, ho faré segurament quan l'acabi, però el que sí que m'ha fet entrar moltes ganes és de buscar l'obra que està disponible, es pot trobar l'obra de Zero Calcare, els seus còmics, en què també estan basat en part la sèrie de televisió, i bé, doncs donar-li una oportunitat també a aquests còmics que fan molt i molt bona pinta. Doncs bé, no sé si l'heu vista. Si l'heu vista, la coneixíeu o no la coneixíeu, aprofiteu per deixar-m'ho als comentaris. Si us ha agradat tant com a mi, m'ho podeu dir. Si us ha semblat una merda, també m'ho podeu dir als comentaris, tranquil·lament. I a part d'això, ja ho sabeu, si us ha agradat el vídeo, feu m'agrada, compartiu-lo a les xarxes socials i si encara no ho esteu, subscriu-vos al canal per estar al dia de tots els vídeos que vaig fent. Ens veiem ben aviat en un altre vídeo.